Els explicaré una història que em va passar fa uns quants anys. Sobre un camp meu hi volaven uns ocells bastant estranys. No vaig tardar gaires dies a avisar l'autoritat. I va venir de seguida un forestal especialitzat. El camp va prohibir acostar-me i el camp va prohibir acostar-me per no fer-ne un disbarat. I em va dir que allò es tractava d'un cas que era molt curiós, que els ocells que allà hi volaven eren l'esparver cendrós, que al mig de la civada la parella hi va criar, i és espècie protegida, i això es veu de seguida, que no t'hi pots acostar, que és espècie protegida.